Han estat mesos molt intensos. Hi ha tant relats i experiències com persones. El coronavirus ha trencat els esquemes relacionals, socials, econòmics, familiars, educatius, professionals i sanitaris. Han mort moltes persones. D'altres han perdut la feina. Estan augmentant les desigualtats i la vulnerabilitat. Hi ha hagut incertesa i perill, tant per les persones com pel sistema. Hi ha hagut patiment i por. Hem sortit de la zona de confort, i hem sortit de la zona de confort perquè ens han canviat les regles, tant les regles individuals com les regles col·lectives. I quan això ens passa, el que necessitem són recursos per poder comprendre aquest nou marc en el qual estem vivint a partir d'ara, per poder-lo gestionar i per poder-nos-hi adaptar. I com a societat ens ha costat molt. Ens ha costat molt comprendre'l, ens ha costat gestionar-lo i ens ha costat adaptar-nos, i hi ha hagut molt patiment. I això el que ens permet veure és que ens falten recursos individuals i col·lectius per poder-nos adaptar i fer front a les diferents adversitats de la vida, sobretot aquestes que són tan grans. I no em refereixo a recursos tècnics, que potser també ens han mancat, sinó a recursos emocionals, que són aquells que ens donen eines per poder fer front a les adversitats d'una manera segura, d'una manera positiva i d'una manera conscient. Ens pot passar, per exemple, que visquem un impacte, que ens acomiadin, que mori una persona estimada i important per nosaltres, i ara quan ho mirem en perspectiva, som capaces de veure que al principi vam entrar en xoc, però que ens van ser molt útils tots aquells recursos que ens van permetre poder anar-hi convivint amb aquesta vivència. I amb el temps, veiem com podem acceptar-ho amb tota normalitat, malgrat que no haguéssim volgut que passés, i al mateix temps n'hem sortit reforçades. I això és la resiliència. I és important ser persones resilients i conviure amb comunitats resilients. La resiliència ens capacita a poder resistir els impactes més durs de la vida, com els dols, i a sortir-ne enfortides com a persones. Vivim desenes d'emocions al dia. Les emocions bàsicament tenen tres característiques. La primera característica és que apareixen per un esdeveniment, no són casuals. I aquest esdeveniment pot ser algo extern, que ens diuen, que ens fan, que observem, o per un esdeveniment intern, que pot ser un pensament, o bé un record del passat, o un somni, o algun objectiu de futur. La segona característica és que les emocions importen perquè ens impacten. I ens impacten en la nostra salut, en les nostres relacions, en el nostre estil comunicatiu amb les altres persones, amb les nostres decisions i amb el nostre rendiment. I la tercera característica és que importen i impacten perquè sempre ens porten a l'acció, sempre ens porten a reaccionar. Per tant, cal aprendre a conviure amb les emocions. I aprendre a conviure vol dir aprendre a identificar que les estem sentint, a adonar-nos en què estan en nosaltres, poder-les acceptar i legitimar-nos, permetre'ns sentir-les, però també comprendre-les, cuidar-les i reflexionar-les per poder decidir què és el que fem amb això que estem sentint. Per tota la importància i impacte que tenen les emocions en la vida de les persones i de les comunitats, necessitem més resiliència emocional, individual i comunitària. Les emocions tenen nom. El poder anomenar-les i identificar-les el que ens permet és poder comprendre-les i, per tant, comprendre'ns a nosaltres mateixes. I si ens comprenem, podem prendre millors decisions. Però al mateix temps, comprenent-nos a nosaltres, ens és més fàcil comprendre l'emocionalitat de les altres persones. Les emocions sorgeixen per un esdeveniment. Aquest esdeveniment pot ser extern o pot ser intern. Poder identificar quin és l'esdeveniment que m'ha fet sentir d'aquesta manera, a mi el que em permet és comprendre el que estic sentint, comprendre'm a mi mateixa, però al mateix temps viure amb més seguretat el futur perquè em fa previsible. És a dir, si en el futur torno a viure aquest fet, jo sé aproximadament quina reacció emocional tindré. Podem, per exemple, al llarg del dia anar registrant els esdeveniments que m'han emocionat. D'aquesta manera aniré comprenent què és el que em fa sentir bé i què és el que em fa sentir malament. Potser no ens agraden les emocions que vivim, i això és natural, però és important permetre'ns-les, acceptar-les, normalitzar-les i no resistir-nos-hi ni jutjar-les. Les emocions es poden gestionar. Hi ha diferents maneres de fer-ho. A l'hora de gestionar les emocions no ens ajuda no assumir-les i no fer-nos encàrrec, tant individualment com col·lectivament. El que necessitem per poder-les gestionar és acceptar-les i reconèixer-les i fer-nos en responsables, tant a nivell individual com a nivell col·lectiu. I cal conèixer a poc quines són aquelles maneres que a mi més m'ajuden de gestionar les meves emocions. Per exemple,
Quan sentim ràbia, hi ha persones que necessiten anar a fer esport. Hi ha persones que necessiten viure-la amb soledat i, en canvi, hi ha persones que necessiten expressar-la i reivindicar-la davant dels altres. L'important, en definitiva, és poder escollir aquella manera que a mi més m'ajuda, però que al mateix temps sigui ètica i socialment responsable. Hi ha bons hàbits de gestió que ens ajuden a viure amb benestar i a sentir-nos més segures a l'hora d'afrontar adversitats i reptes. Un bon hàbit per la gestió de les emocions és expressar-les i comunicar-les a les altres persones, però no simplement amb la finalitat de fer visibles les nostres emocions a les altres persones, sinó amb la finalitat de deixar-nos ajudar per elles. Compartir les emocions ens ajuda a reduir el seu impacte i intensitat i ens ajuda a relativitzar. En espais col·lectius, per exemple, és important dedicar una estona a saber com ens estem sentint cadascuna de nosaltres, a preguntar-nos com estem, què necessitem les unes de les altres, si hi ha alguna cosa que ens preocupa. D'aquesta manera el que aconseguim és crear un clima emocional sensible i empàtic. És important també donar el permís a les persones que sentin allò que senten i respectar-les i a continuació nosaltres adaptar el nostre estil relacional i com ens hi comuniquem amb mires a fer-les sentir bé, a respectar-les i a ser empàtiques amb elles. Les emocions es contagien i les persones que compartim espais col·lectius generem climes emocionals. Les persones que estan al capdavant dels recursos i institucions públiques tenen un paper important. Des dels diferents lideratges, tots, no només els socials, necessitem promoure la cura i el benestar de les persones, el benestar emocional, especialment. Necessitem lideratges amb mirades sensibles i empàtiques, necessitem lideratges que acompanyin a les persones a les seves dificultats i a les seves necessitats amb humilitat, amb solidaritat i responsablement, i lideratges que vetllin pel benestar emocional de les persones, dels equips i de la ciutadania. Els valors emocionals i socials en les institucions del futur són imprescindibles per posar al centre les cures i el benestar emocional de totes les persones que en formen part. Cuidar la nostra comunitat, els nostres equips, és cuidar també la seva interioritat. Totes som corresponsables dels climes emocionals que en generem quan estem juntes. Per tant, és important tenir gestos sensibles i responsables per crear climes emocionals de benestar per tothom. És important ser conscients de com estem davant de les persones, com ens hi comuniquem, quines emocions els transmetem i quines emocions els generem. Cal que ens comuniquem sempre que puguem amb les altres persones, amb cura, sensibilitat i intenció positiva, i que sapiguem escoltar i llegir els seus moments emocionals per adaptar la nostra comunicació a com estan.